Nosaltres, els delegats de l'escola, us volem dir que nens i nenes de l'escola s'han queixat que pares o familiars s'han quedat a la porta i no deixem ni entrar ni sortir la gent. Si a la porta us poseu, un problema formareu. Sisplau, deixeu-nos passar perquè si no els nens s'empiparan. Si a la porta esteu, el pas ens traurieu. Si no us deixeu passar, no podem començar a estudiar. Tenim dret a entrar per aprendre i estudiar. Tenim que entrar a l'escola per aprendre més coses. Deixa'ns fer la fileta per entrar per aquesta porteta. Molt hem d'esperar si vosaltres no voleu marxar. La gent amuntegada no pot estar a l'entrada. Recorda, si tu surts, jo entro. Si el cotxe oblidem, més esforç farem. Pares, us heu d'apartar per nosaltres poder entrar. Necessitem la vostra col·laboració.